és una manifestació, l'única manifestació a l'any per fer saber que la nostra voluntat per la llengua, i al mateix temps, el 7 de novembre, és una data la més forta, la més potent per nosaltres nord-catalans. El lema enguany és català llengua oficial. És que reivindiquem el que ha signat el Consell General el 2007, a final 2007. Ha reconegut oficialment la llengua catalana com sent llengua d'aquí de Catalunya Nord. Ara volem que el català esdevingui llengua oficial. El Correllenc és coorganitzat. Coorganitzat és una iniciativa de la CAL als Països Catalans i ara a Catalunya Nord és la federació amb el casal Jaume I i la Gasaia. Els joves, com a Gasaia, com la secció de joves del casal de Perpinyà, s'ho cuiden sobretot de la part més lúdica, més festiva, que ve a ser el concert que s'organitza després de la manifestació. Al Correllengua a Perpinyà són també dos premis. Dos premis, un en positiu, el Premi Josep de la Trinxeria, que és un home bastant gran per nosaltres, un dels que han portat la revolta aquí a Catalunya Nord, i hem volgut donar aquest nom a una gent que podrien fer coses interessants per al nostre país, i al mateix temps un en negatiu per la gent malauradament que fan mal coses contra nosaltres. Els premis de Josep de la Trinxeria han estat atorgats aquest any a Armand Sansó, que durant anys i panys ha lluitat perquè la porta dels Països Catalans pugui ser oberta sobretot als Països Catalans, i al mateix temps a l'advocat membre d'Esquerra Republicana, que és a l'Ajuntament de Perpinyà, Enric Vilanova. El maleït, aquest maleït Francesc de Sagara, que tothom diu aquí dolent com la pell de Sagara, ha estat donat a l'Ajuntament de Perpinyà per la seva no funció a un acte que tots els països catalans normalment pensen que és l'acte el més fort de l'any. Perpinyà, vila de la cultura catalana, capital, i aquest any sembla que aquesta capital és sense ànima, sense res. Tan ufant i tan superba, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. I visca Catalunya! Doncs ja fa 3 anys que ho fem, convidem companys del sud i els fem dinar. Els militants del nord paguen l'àpat dels militants del sud. Doncs ara anirem a Torrelles i enguany cada any mirem de guanyar un poble nou. Vam començar per Torrelles i ara estem guanyant al Barcarès. Heu portat un autocar de Girona cap a Catalunya Nord. Què significa per vosaltres venir aquí per al final del Correllengua? Bé, és un goig de poder participar en els actes de cloenda del Correllengua. Als nostres pobles també se celebren activitats en el marc del Correllengua i avui és compartir aquesta diada nacional amb tots els que ens trobem que venen autocars del País Valencià, d'arreu de la nació ens aplegarem a Perpinyà i és un goig i bé, és una jornada esplèndida. Jo crec que de totes maneres aquests actes com el Correllengua fan que s'intenti
arrelar doncs, el català, no? I esperem doncs, que dintre d'un temps doncs, no hi hagi tanta diferència. Vol dir músics catalans, toquen únicament amb instruments que són catalans, vull dir sobretot de la comarca també, flabiol, sac de gemecs, tenora, tarrot, rima, tot això. La nostra visió és de poder tocar un màxim de repertori internacional, català, de Macedònia, de Turquia, dels països del Magreb i tot això. Els instruments d'aquí i els músics que són de la comarca són també internacionals. Aquesta dimensió, vull dir, de la música, sobretot a l'entorn de la Mediterrània.